Des del Club Nàutic de Cambrils encetem un Cambrils de taula amb un menú que esperem us agradi molt. Anem a repassar el que veurem al programa d'avui. El restaurant Montserrat ens van obrir les seves portes i ens van mostrar com s'organitzen en un ambient molt familiar on s'hi preparen plats de tota la vida. Jo sóc filla de Cambrils, els meus pares, els meus avis, tots. A la meva família, de la part del pare, els diuen a Cal Mansa, perquè feien nanses. I eren, doncs, fills tots pescadors. El dia 28 de març del 82 vam obrir les portes per primera vegada. Vam posar en tipus Frankfurt, per començar, però en acabat, veient les expectatives de les coses com anaven, doncs vam deixar els Frankfurt i vam posar bar. I del bar, bar-restaurant, i així vam començar. La gent ens demanaven coses, doncs nosaltres ho fèiem. No vam començar dient fem això, fent les coses doncs com ens demanaven la gent. Fideu rossos, fideu rossos. Una paella, una paella. Un suquet, doncs un suquet. Primer vam començar el meu home i jo, ara hi ha els meus fills, les seves dones, doncs ho fem entre tots. És tip familiar, però familiar ja no pot ser més. I mira, doncs fem fideus rossos, fem arròs negre, fem suquets, la paella doncs, que ens demanen, cuina d'aquí a casa de Cambrils, de la que coneixem, de la que ens van ensenyar els nostres pares, amb algun toc d'innovació. Cambrils té molt de nom. Van començar els Gatells, que van ser els pioners, que jo hi vaig treballar. I la senyora Eugènia de Cal Gatell, doncs me deia, Montserrat, tu amb les llangostes cap a casa. Ella em feia anar per tots els menjadors a ensenyar als clients que veiessin les llangostes. I feia, toca-li els ulls, toca-li, que així es pateguen. I així vaig començar. I així vaig començar llavors a treballar. També hi anava a treballar. Perquè i em deia ella, vinga, que ve la Montserrat de les llangostes, que mos les ensenyi, que mos les ensenyi. I així vaig començar. Tant a mi com al meu germà, la meva cunyada, la meva dona, ens agrada això. És un negoci que funciona, una cosa que la gent, els clients que venen, els hi agrada. Doncs, mentre anem creant aquesta il·lusió, aquesta que la gent té ganes de vindre a menjar aquí a casa, doncs, ho continuarem. De tot, però molt gent de boca a boca. Molt gent de clients que els hi han dit altres clients, veneu-hi, que menjareu bé, que estareu bé, que allò és com a casa. No sé, potser si es canvia massa, no sé si la gent estaran molt d'acord. Jo crec que s'ha de continuar i promocionar el que es fa a Cambrils. El que s'ha fet sempre. Perquè com que és cosa, la matèria és bona, doncs el menjar és bo. És el dia a dia, anant preparant, anant donant menjar, que la gent ens conegui, que els que venen a menjar parlin de nosaltres amb un que no ha vingut mai, i anant fent així, anant fent quedar content el client. I participant amb les coses que faci tant l'Ajuntament com l'Associació d'Hostaleria per donar a conèixer Cambrils. No només el que és el restaurant, sinó Cambrils en un conjunt, que és el que interessa. Perquè la gent per un restaurant no vindrà al poble. Interessa que vingui pel poble. Per continuar i que ho puguem veure, que els nostres fills també tirin endavant. Perquè ara ja els hi toca amb ells. Ens traslladem ara a l'Escola d'Hoteleria i Turisme de Cambrils. Allà aprendrem a fer un milfulles de salmó i per postres un colant de xocolata irresistible de la mà del pastisser Asiel Aera i els seus alumnes. També els alumnes d'animació turística ens amenitzen amb una petita escena còmica. Thank you.
doblado, un salmón que yo le llamo mil hojas de salmón con verduras y trufa. Para hacer este salmón lo hemos limpiado y hemos cortado en pequeños escalopines. Estos escalopines también un poquitín chapados, un poco espalmados, ¿eh? Las verduras que hemos utilizado son puerro, zanahoria, apio, endivia, todo cortado en juliana muy fina y salteado con mantequilla. Hemos utilizado también jamón del país, unas anchoas de la Scala y trufa negra. Todo esto será para rellenar el salmón. El salmón, hemos hecho diferentes capas como si fuese una lasaña, para que nos entendamos. Hemos puesto una capa de salmón, hemos puesto las verduras, una locha de jamón, otra capa de salmón, las endivias, unas cuantas anchoas y otra capa de salmón. Un poco de trufa, al finalizar una par de láminas de trufa negra dentro. Salpimentado y pochado al horno con mantequilla y cava. Un cava brut, que no sea tampoco brut excelente, simplemente uno que sea para cocinar ya nos irá bien. Se pocha en el horno a 200 grados, en unos 7-8 minutos está pochado. Para hacer la salsa hemos utilizado el mismo caldo que hemos hecho con las espinas y la cabeza del salmón, hemos hecho un fumet y este fumet lo hemos ligado con un roux. Un roux es mantequilla de harina, ligamos rápidamente este fumet y le ponemos toda la reducción del cava, nata montada y terminamos esta salsa. Simplemente luego es ya, el salmón está pochado, poner la salsa por encima y terminar en el horno. Para presentar, pues simplemente lo colocamos en el plato, salseamos bien con la salsa, tiene que salir una salsa blanca, fina, y terminar con un poco de trufa negra rallada por encima y un poco de tomate con casé. No le ponemos nada más de guarnición porque consideramos que ya este plato tiene la guarnición incorporada dentro. Es una receta que está extraída del Michel Brasse, un cuiner francés, y es un postre que agrada molt a la gent porque es un biscuit per fora y una trufa per dintre que es molt agradable al paladar. El primer que hauríem de fer és fer el farcit del postre, que es pot fer una trufa cuita, seria només xocolata i nata, es poden ficar més coses, però el bàsic seria així. Això es ficaria al congelador, que agafessi cos, i després es faria un biscuit. Normalment és un biscuit de xocolata, sense farina, perquè sigui més suau a l'hora de menjar, i substituïm part de la farina per pols d'ametlla i mantega, xocolata i una mica de rovells d'ou. Després es fica en motllos, que es pot ficar en motllos de silicona o bé en aros d'acero inoxidable amb una mica de paper. Perquè no s'enganxi és recomanable ficar una mica de mantega i cacau en pols i una vegada està ficat el biscuit es fica dintre aquesta càpsula de trufa que hem congelat i es torna a tapar. I això es podria tindre congelat o ficar directament al forn. Una vegada que està cuit, es treu dels motllos i es serveix amb una mica de gelat de nata o amb una mica de crema de canyella. Això és l'acabament, el que vulguis. Aquesta setmana, el nostre reporter de Neveres del Cambrils a Taula, el Gabriel, visita un cambrilenc a casa seva i ens mostra què hi té a la nevera. I estem a casa del Toni Barberà. Ens agradaria que ens mostressis la teva nevera. Què et sembla? Doncs som-hi, endavant. Obrim-la? Obrim-la. És impressionant, però tenim una nevera completament plena. I a més, és un goig perquè està plena de... De tot, perquè no estem a final de mes. Si vinguessis a final de mes, ja et dic jo que no seria igual, eh? Propostes amb el que tens? Doncs no ho sé, perquè podríem partir des de la col·lecció aquesta de tupperbares que tenim per reciclar. Què tenim als tupperbares? Truita de patates, que va sobrar de l'altre dia. Carn de la calçotada que vaig fer diumenge, amb la salsa de calçots pertinent. Botifarm seques. I embotits també. Si volguessis alguna cosa més lleugera, podríem fer una amanideta. Una amanida.
A veure, per fer l'amanida tenim enciam. Una mica de soja, sempre li dona aquest toc místic a les amanides modernes. Quants espàrrecs. Espàrrecs verds, sí, que els faríem a la planxa o saltejats. Podríem acompanyar-ho amb uns xampinyonets, no? També, laminats. Ficaríem tomàquet? Tomàquet, madur. Sí? Sí, vinga, tomàquet, som-hi. I per rematar, o què faríem? Per rematar, podríem ficar-li una miqueta de formatge fosc per al damunt, no? Perfecte. Et semblaria? Bueno, Toni, moltes gràcies per ensenyar-nos la teva nevera. La pròxima nevera pot ser la vostra. Si vosaltres també voleu ensenyar-nos la vostra nevera, podeu trucar al 977 36 34 05 i molt aviat us farem una visita a casa vostra. Al Cambrils de Taula ens acomiadem fins la setmana vinent i us deixem amb un vídeo ben curiós. Hem fet una recerca sobre el món de la cuina per internet i hem descobert un noi que cuina de manera ben harmònica i sense embrutar res. Here's one I made earlier. Beautiful.